Aquest radar fix situat a l'autovia d'Andratx, a l'altura de Santa Pança, és el que més multes va posar els primers 10 mesos del 2017 a les Illes. En total són 11.378 denúncies per excés de velocitat. L'altre radar fix que més va sancionar el trobam a l'autovia de Llucmajor, venint de Campos, acumular 11.349 sancions. Són dades fetes públiques per la Direcció General de Trànsit i que posen en relleu, com el 54% de les multes que s'imposaren de gener a octubre de l'any passat, varen ser per excés de velocitat. Aquestes sancions suposaren una recaptació de gairebé 2,5 milions d'euros. Això és un terç del total recaptat. Hi ha bastant de fang recaptatori, però bueno, és qui no va viu, ho toca a la butxaca. Aquí a Mallorca, qui més que menys ho sap, sap on estan i procura anar alerta tot el dia, el que hem de fer, el que ens toca. La por més grossa, lamentablement, no és tenir un accident, és que te posin una multa. La gent, a part, no respecta la línia contínua, per tant, és que no m'estranya, jo em posaria més, la veritat. L'augment de radars fixos ha permès els darrers anys incrementar el nombre de sancions que s'imposen per excés de velocitat. De fet, en només 5 anys hem passat de les 17.600 denúncies del 2012 a les més de 61.400 del 2017.